Quina és la millor dieta per a un practicant de ioga, professor, instructor o per qualsevol altra persona que estigui interessada en la salut a través del menjar? Doncs Ayurveda, que és la medicina del ioga, per cert, reconeguda per la OMS, ens diu que cadascun de nosaltres tenim una constitució diferent. Aquestes constitucions, que són 3, es diuen doshas, segons si tens més un element o un altre, més terra, més aire, més foc, més aigua, tenim una forma, un temperament diferent i que segons el temperament ens hem d'alimentar d'una manera o d'una altra. Si tenim més aigua, ens hem d'alimentar amb aliments que tinguin i que vagin amb la qualitat d'aigua, i que si tenim més necessitat de terra o d'aire, ens hem d'alimentar amb totes les substàncies que ens equilibrin aquests doshas, aquesta constitució. I quan una persona està en equilibri amb la seva constitució, no hi ha malaltia.